Hola, què tal? Aquí estic ben emmascaradet, perquè en el transport públic s'ha de portar mascareta encara. El Covid potser sembla com un malson llunyà, però encara per la Renfe és una cosa molt viva. I bé, anem cap al Creafest, a gaudir de les mels del triomf. Estem en el tren, alegrement, i mira que hi ha aquí, en Pituhype! Porta mascareta també, per això només té allà un mitja cara. Aquí també tenim... Aquest ésser d'aquí és en Botifarra amb seques. Yeah, hola! Aquest no necessita presentació, que ja ha sortit en el canal. Ja ha sortit aquí en uns vídeos. Va crear fest. L'Enric Bautista en persona. A veure, aquesta tarda... Bé, avui hi ha molts esdeveniments, no sé ben bé què hi ha, després ho mirarem. Hola, Pituhype, què dius? No em toquis els pebrots, sisplau. Ah, caram, el vinya passa i vés a fer la gallina al teu programa que només veuen 4 frics. Bé, ja veieu que hem arribat al Festival de Creadors. Aquí la penya està fent exercici amb l'Esteve Rovira i aquí tenim l'espai del racó del manga. Per allà tenim els de la nit friki com amb el simpàtic Magori. Hombre, ja m'arriba! Avui me la tocaràs en català? Sí, a les 5. Joder. Aquí tenim la paradeta de creadors en merchandising. Hola. Hola. Què tal? Bé, tan panxos. Està bé, no? Esteu venent merchandising? Pues, no gaire. No? Però sí, n'hi ha. Hi ha tasses, Deu, hi ha bosses. No? A veure, n'hi ha. Sí. Hi ha tasses, bosses, samarretes, pulseres. A veure. Fa un dia molt maco, o sigui que molt bé. Sí, sí. Gràcies per existir. A vosaltres. Fins ara. Ei! La família Caricú i en Vasques. Unes paraules. Ho farem amb una cançó de Kimetsu no Yaiba, també. Molt bon dia. Avui estem aquí a Creadors, a Creafest. Veniu, vingueu i gaudiu. Bueno, ja quan es vegi aquest vídeo ja haurà passat diversos dies. Bueno, si no heu gaudit, cabrons. A veure, tens dues paraules per dir? Només tinc dues paraules. Quines són? Arriba a Espanya. No. A quina hora arriba? Ja està aquí. Sí. Ja està aquí. Vaja, vols que vols això en el vídeo? Estàs segur? Sí, sí. Quan miro cap al cel, sé que seguiré caminant i mirant endavant per lluitar. Saps que amb tu estaré. El racó del manga. Un super ninja es pot tirar cap a cap. Mireu com corre i salta i quina agilitat té. De cap al ball penjant el sostre la tori ho pot fer. Un super ninja és. Ei, mira! Maquinot, aquest arada. Ai, perdó. És un vídeo. Mentre us presento. Aquí estàs fent, què estàs fent aquí? Estic fent un reportatge sobre el tema. Sobre el tema, quin tema? Sobre això, sobre això, crea com aquesta que es fa aquí. Doncs bueno, encantadíssim, encantadíssim. Beneït siguem. Sos fabulosos, tortugues ninja, herois de mitja closca, els més forts.
Rockstar. Ens podries dir la recepta del teu èxit? No en tinc ni puta idea. No, t'avui ni geri, estic molt bé, estic content. Els directes, que, bueno, no sé vosaltres, però jo quan vaig fer el primer pagament, que eren 30 euros de Twitch, vaig fer en plan, no sé per cobrar això. Bones, què tal, Jaume? Soc el Geri, de l'Univers Geoitseo i... El Rockstar 85, àlies, bueno, sí, Jordi. 85, eh? 85, i Rockstar 85 important, perquè si no saps de quin any dic, no. L'any que vaig néixer, potser. L'any que vaig néixer. És l'any que va néixer, sí, sí. Bueno, ja ho veu aquí tot vell. Les canes, tio. Sí. Una mica de canes, sí, però li queda bé, eh? El tio queda cachondo. Has anat al festival de canes aquest any? No, no, perquè era estrella convidada, tio. Que ja el conviden sempre i aquest any ja suda, no? Aquest any ja suda. Sí, aquest any suat. No, si suéssim em quedaria les canes grogues. Grogues? No, però així et queda guapo, així està sexy. Jo m'agradaria a mi tenir canes, podria dir que tinc cabell, també. Però et queda bé, tio. Et queda bé, tio. Queda bé. Visca Mr. Exxon! Soc TikToker, vale? No patiu, que no és contagiós, vale? No, TikTok és una aplicació on la gent penja vídeos, acostumen a ser curtets, els vídeos també, vale? I si no sabeu el que són garrotins és perquè no heu vist els directes dels Lauseta. Senyores i senyors, ara sí, ha acabat de preparar-se el gran, l'inigualable, l'inconfusible, Jaume Pibla! Un fort aplaudiment, sisplau. Hola, bona tarda, Manresa i Catalunya, resta de Catalunya que m'esteu veient per les xarxes o per algun lloc m'estareu veient, suposo. Per tot el món? Per tot el món, per tot el món, sí. A veure. Eps. Bé, jo sóc en Jaume, em dic Jaume Fible, tinc un canal de Twitch que es diu Jau Fible, com jo, i un de YouTube, que és on carrego el del Twitch, que es diu Jau TV, Jau TV baixa. I res, i em faig diverses coses, faig un programa que solia fer-lo al matí, es deia un home 10 a les 10, ara el faig a la tarda, a les 4 i 10, perquè estic treballant. Si algun dia torno a deixar de treballar, tornaré al matí. És un programa de notícies, d'efemèrides, de la vida, i també faig un altre programa que es diu Toca-me-la en català, que és el que vindré a fer ara. El Toca-me-la en català és un programa que agafa cançons internacionals i les tradueix al català. Entre elles, fins i tot algunes de reggaetó, com aquesta que ara començarem, d'en Maluma, que potser us soni. Tot just surt el sol i tu marxes corrent. Sé que et deus pensar que això m'està fent mal. Jo no estic pensant en el que tu estàs fent. Si els dos som aliens i així és com ens volem. Si amb mi tu et quedes o amb un altre tu marxes, no m'importa un carai perquè jo sé que tornaràs. Si amb mi tu et quedes o amb un altre tu marxes, no m'importa un carai perquè jo sé que tornaràs. I si amb un altre passes l'estona, anem a ser feliços, anem a ser feliços, feliços tots quatre, fem més gran el catre. I si amb un altre passes l'estona, anem a ser feliços, anem a ser feliços, feliços tots quatre, jo t'accepto el tracte. I ho fem tota l'estona, i ho fem tota l'estona, i ho fem tota l'estona. Què ha passat? I ho fem tota l'estona.
i ho fem tota l'estona. Això nostre no depèn d'un pacte, gaudeix i simplement sent un pacte. El bum bum que et crema, aquest cos de sirena, tranquil·la que no crec en contractes. I sempre que marxa ja torna amb mi, feliços tots quatre. No importa el que diran, ens mola així, fem més gran la cambra, baby. I sempre que marxa ja torna amb mi, i feliços tots quatre. No importa el que diran, que un per l'altre som i si amb un altre passes l'estona. Anem a ser feliç, anem a ser feliç, feliços tots quatre. Gràcies, Manresa! Fem més gran. I si amb un altre passes l'estona. Què passa, què? La música no se sent o què? Anem a ser feliç, anem a ser feliç, feliços tots quatre. Fem més gran el catre i ho fem tota l'estona. I ho fem tota l'estona, i ho fem tota l'estona, i ho fem tota l'estona. Si amb mi tu et quedes, o amb un altre tu marxes, no m'importa un carall perquè jo sé que tornaràs. Si amb mi tu et quedes, o amb un altre tu marxes, no m'importa un carall perquè jo sé que tornaràs. I si amb un altre passes l'estona, anem a ser feliç, anem a ser feliç, feliços tots quatre. Fem més gran el catre. I si amb un altre passes l'estona, anem a ser feliç, anem a ser feliç, feliços tots quatre. Jo t'accepto el tracte i ho fem tota l'estona, i ho fem tota l'estona, ho fem tota l'estona. I ho fem tota l'estona. I sempre que marxa ella torna a mi, ja ho mito, baby. No importa el que diran, ens mola així, toca molt en català. I sempre que marxa ja torna a mi, ja ho fibla, el millor canal de Twitch, amics. No importa el que diran, ja ho té bé a YouTube, que un per l'altre som. Vinga, sóc un juguet del destí, babies. Bueno, això ha sigut. Gràcies, gràcies. Va, ara farem una cançó que es diu... Bé, ja ho veureu. Perdó, un moment. Digues. Perdó, perdó. Així? Ara està a mig volum. Perdó? Sí. No, ara no sento, no hi ha música, ara, un moment. Ara cantaré jo una cançó que es diu El que pugui. La música és d'una popular cançó disco, que la cantaven les Bàcara, es diu I Can Boogie, i jo li he ficat una lletra que es diu... una lletra nova, li he ficat una lletra nova que es diu El que pugui, i és una miqueta les aventures que he viscut buscant feina al SOC i la meva vida d'aturat, que per això estem aquí. Vinga, anem a escoltar-la. Comença. Te sent bé? Vinga, Jaume! Si no ets el xoques, si vols diners has de currar. M'han trucat del sol el meu currículum, sembla que no l'ha impressionat. Miri, que a mi em persegueix la fama. Sóc una estrella, contracti-m'hi al faré triomfar.
pugui, jo ho faré. Si faré el que pugui, si em contracten, cantarà. Vosaltres. Bé, la següent és la següent petició que, bueno, petició no, me l'he demanat jo mateix. Ara farem una cançó que es diu Tarzan Boy, la cantava Baltimora. Baltimora, boníssim. I bé, li he posat una lletra nova, una miqueta en homenatge a alguns dels meus seguidors, en Jay Pinyo i en Nil Oran, que són a la vegada trolls i a la vegada seguidors. Són seguidors que fills de... Sí, sí. No, són molt bona gent quan els coneixes. Va, vinga, anem a posar aquesta pista. Aquí veureu que la meva veu destaca meravellosament. Dona'm un plat, dona'm un plat.
Manresa, gràcies Baltimora per haver composat aquesta obra d'art. Sí, sí, sí. Sí, rabo, rabo, sí. Ara, la següent obra mestra que us deleitaré és una cançó perquè comenceu a remenar una miqueta l'esquelet, que us veig una miqueta tiesos. És una cançó que va popularitzar la Cher. Es diu Do You Believe in Life After Love? Però jo l'he traduïda com La ballaruca no és pels malparits. És una cançó molt marxosa de disco que crec que, en fi, encara pujarà més al nivell del dia. Vinga, vinga! Malparits, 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 malparits. Per més que ho vulguis intentar, el cul no sé remenar, no us ho puc negar. Mai aprendré a ballar. És molt trist tenir aquest trauma. Potser us costarà molt de creure, però després d'anys intentant-ho tot, balla bé tant se me'n fot. Oh, oh, la ballaruga n'és pels malparits. Una veu dins meu em diu que ja més val que plegui i ho deixi estar. Sí, la ballaruga n'és pels malparits. Més val que plegui i ho deixi estar, sí. Què faig ara per ser guai? La vida no té sentit, no provaré un pit. Jo tampoc sóc Brad Pitt. Seré el riure a la discoteca. Els quillos em fotran cleques. Però ara que vaig de temps sobrat, podríem fer un podcast. Hey, hey, la ballaruga no és pels malparits. Una veu dins meu em diu que ja més val que plegui i ho deixi estar, sí. La ballaruga no és pels malparits. Una veu dins meu em diu que ja més val que plegui i ho deixi estar, sí. Discoteques, oblideu-me. Un barbut s'ha unit a mi. És un tal casa de molt. Per si podrem volar molt sense moure junts el cul. Podcast del món, maleït malparits, amics. La ballaruga no és pels malparits. Una veu dins meu em diu que ja més val que plegui i ho deixi estar, sí. La ballaruga no és pels malparits. Una veu dins meu em diu que ja més val que ho engegui tot a pastar, sí! La ballaruga no és pels malparits. Veniu cap aquí, veniu cap aquí! Una veu dins meu em diu que ja més val que plegui i ho deixi estar, yeah! La ballaruga no és pels malparits. Veniu cap aquí, que en qualsevol moment em llançaré al públic! Una veu dins meu em diu que ja més val que ho engegui tot a cagar, yeah. Gràcies a la cabra que ha vingut a veure'm. És una cabra, és un lleó. Una veu dins meu em diu que ja més val que plegui i ho deixi estar, sí. Això és el que esteu pensant, oi? Més val que plegui.
Va, el següent tamasso que vindrà ara, crec que anem a baixar una miqueta, anem a baixar una miqueta el to, perquè no em quedaré afònic. Tenim ara un convidat molt especial que cantarà amb mi, es diu Blai, potser el coneixeu com a Blas, del barri Sèsam, però ell fa un duet amb mi. Cantarem una cançó que es diu, la coneixeu com a Shallow, de la pel·lícula Ha nascut una estrella, que la cantava Bradley Cooper i Lady Gaga. Doncs aquí la cantarem jo i en Blai i jo. És un duet. Vinga, més o menys funciona el sistema que m'he planejat, eh? No està malament, jo pensava que seria pitjor això. Shallow, lluny de l'èxit. Una lletra nova que li he posat jo sobre la meva realitat. Digues-me, amic Blai, ets feliç en aquest món modern, o potser vols més? No hi ha per res que estiguis buscant, estic perdut, i en els bons temps em veig aquí amb tu cantant, buscant un somni. I en els mals temps tinc por de mi. Vinga, Blai! Gràcies, mira, algú li ha agradat. Moltes gràcies. Ara farem la següent que tinc preparada. És una cançó bastant potent, que és una de les preferides del públic. Del públic que em mira, vull dir. És la cançó... Bé, és una cançó que és de la banda sonora
de la pel·lícula Flash Gordon, de Queen, la pel·lícula, la banda sonora, la banda sonora de la pel·lícula Flash Gordon de fa, dels anys 80, la va fer Queen. Te das Queen? Doncs ells van ser. I els Queen van fer una música molt curiosa, i en fi, li he posat una lletra que no té res a veure amb el tema. Va sobre les pel·lícules de psicòpates, de slashers, les pel·lícules d'assassins en sèrie. I jo li he fet una cançó amb aquesta música de la pel·lícula de Flash Gordon. La lletra és meva, la música de Queen. Estem a mitges, anem a mitges. I es diu Slash! Vinga! Aquí tots els streamers són més joves que jo, oi? Quasi tots, no? Hi ha algun que sigui més gran que jo? Ah? No, Pulgar més jove que jo? Ah, no? Tu quan... No ets més jove que... Tu ets més jove que jo? No? Ah, bueno, doncs deixem el tema. Ara... Ara farem una cançó que aquesta vegada és una cover, sense més. Aquí no he fet res, ni l'he traduïda, ni l'he traduïda, ni l'he canviada, ni l'he ficat una altra lletra, ni res. És simplement una cover, una cançó catalana, molt maca, però no, tampoc catalana, és andorrana. És de la Marta Roure, la van presentar a Eurovisió i es diu Jugarem a estimar-nos, vull dir estimar-nos. Aquesta la farem tal qual, perquè és tan maca que no la podia canviar la lletra. A veure si us agrada. De la Marta Roure, la cançó que van intentar portar a Eurovisió, Andorra, Jugarem a estimar-nos. No tinc cap dubte, cap dels dos sabem per què estem junts aquesta nit. Tu no saps ni com em dic i la veritat tampoc jo sé el teu nom. Vinga, hey! Potser és millor que no pensem en res, aprofitem que estem solets, aparquem tots els problemes i disfrutem d'aquest moment. Aquesta nit farem que sigui nostra,
aquesta nit podrem ser el que vulguem mentre esperem que surti el sol. Vull que estiguem junts, que no deixem de jugar. Vull que em diguis jo t'estimo tot i no sé veritat. Vull que ens abracem, que disfrutem del moment i jugar. Jugarem a estimbar-nos i quan el sol demà tregui del llit jo ja no seré al teu costat. Només quedarà un record i el somni d'una nit d'estiu. Yeah! D'aquella nit que vam tenir tots dos ben lluny de tota realitat. Una nit que ara vivim i volem que duri eternament. No m'importa res, només nosaltres. Gràcies, noies! Aquesta nit val tot, seré qui vulguis mentre no aparegui el sol. Vull que estiguem junts, que no deixem de jugar. Vull que em diguis jo t'estimo tot i no sé veritat. Vull que ens abracem, que disfrutem del moment i jugar. Jugarem a estimar-nos. Vull que estiguem junts, que no deixem de jugar. Vull que em diguis jo t'estimo tot i no sé veritat. Vull que ens abracem, que disfrutem del moment i jugar. Jugarem a estimar-nos. No tenim cap pressa, però no perdem temps. Que quan surti el sol la màgia es perdrà. Que la nit és llarga, però hem d'aprofitar. Seré el que tu vulguis fins que surti el sol. Yeah! Fins que surti el sol. Vull que estiguem junts, que no deixem de jugar. Vull que em diguis jo t'estimo tot i no sé veritat. Vull que ens abracem, que disfrutem del moment i jugar. Jugarem a estimar-nos. Vull que estiguem junts, que no deixem de jugar. Vull que em diguis jo t'estimo tot i no sé veritat. Vull que ens abracem, que disfrutem del moment i jugar. Jugarem a estimar-nos. Yeah! Fins que surti el sol. Gràcies, Manresa. I vosaltres també. I els que no sou de Manresa, també gràcies. Ai, m'estic quedant. Ara farem una cançó de la Becky G. La coneixeu, la Becky G? Pues és una cançó que es diu Shower, la va treure fa uns anys. La primera cançó que va fer abans de fer reggaetó, la Becky G va fer una cançó que es deia Shower, Singing in the Shower. A mi m'agradava molt i vaig dir aquesta cançó en català seria més bonica encara. La faríem encara més gran. I així va ser, la vaig fer. Algú té una miqueta d'aigua o algo? Una miqueta, una aigua, una ampolla d'aigua. Sí. Ei, quasi! Perdona. Està. És meva. Pots xupar, eh? Sí, sí, no agafarem virus, no? No. Perdó, és que canto un muntot en elevat que... No, però va. Què? Me la tornes o...? Ah, te la torno. No. Hòstia, m'hem passat alguna que semblava un moc. Espero que no estigués dintre de la botella. No era un moc. No. Vinga, doncs, anem a fer la de la shower de la Becky G. La dutxa de la Becky G. Aquesta és una traducció meva, una adaptació al català, amb algun puntet una miqueta particular meu, però en veritat és bastant fidel a lo que diu l'original. No sé pas quina cosa que tens, sense tu sento que no puc ser. Cada cop que algú diu el teu nom, em sento com si estés a prop teu. No hi ha mots per descriure't, nena, només sé que tu em fas volar. Que no veus que em portes grillat, perquè no puc treure't del cap. Penso en tu quan me'n vaig al llit, i quan m'aixeco penso en tu de nou. Va ser col·lega, amiga i amant, i tot perquè dintre meu poses llum com foc de la patum. Quan et tinc al voltant, sempre estic exultant. La gent pregunta com, doncs bé, tu ets la raó. Què? Danci amb el mirall i canti a la dutxa. Vinga tots! La di la da la da.
dutxa. Només necessito el teu afecte. Em poses calent com una estufa. Des que et conec saps què he notat. Nena, no necessito cap altre. No, no, només sé. Només tu em fas sentir això. I tu saps com t'he de tenir. No tinc plans per deixar-te anar. Penso en tu quan me'n vaig al llit. I quan m'aixeco penso en tu de nou. Va ser col·lega, amiga i amant. I tot perquè dintre meu poses llum. Com foc de la patum. Quan et tinc al voltant sempre estic exultant. La gent pregunta com. Doncs bé, tu ets la raó. Que canti amb el mirall i dansi a la dutxa. La di la da la da. Cantant a la dutxa. La di la da la da. Si us acosteu us tocaré. Cantant a la dutxa. Sí. No hi ha garanties, però arriscaré en això. Prenem el nostre temps cantant a la dutxa. I quan es giri tot, no donem per vençuts. Seguim benvinguts cantant a la dutxa. Tant fa el que diguin tots. Si et tinc a tu estic bé. Fas bategar el meu cor, yeah! Dintre el meu cos es llum. Com foc de la patum. Quan et tinc al voltant sempre estic insultant. La gent pregunta com. Doncs bé, tu ets la raó. Que danci amb el mirall i canti a la dutxa. Lari, lara, lara. Cantant a la dutxa. Lari, lara, lara. Contents cantant a la dutxa. Recordant el Frankfurt de botifarra de bolets que m'acabo de menjar i em venen records molt màgics mentre canto aquesta cançó. Ara, com anem de temps? Anem bé? Ara anem, tornem al reggaetó català, a veure si, ja sé que el reggaetó és el que més us agrada i farem una cançó molt sexy que es canta sense pijama. De la Nati Natasha i també la Becky G. Direu, què fot aquest tio cantant? Oi, oi, un momentet, que no em deixen cantar. Un momentet, aquesta pista d'àudio m'està fallant, no pot ser això. A veure, un momentet, què ha passat aquí? A veure... Ah, mira, ja funciona. Què? Estic sol solet a l'habitació. Tu estàs cercant la meva escalfor. Oh, oh, oh. No, no. Vols un remei pel teu dolor. Ningú t'ho fa pas millor que jo. Oh, oh, oh. No, no. Que no se t'apagui la situació. Tu saps que mai no et deixaré plantat de... Calma, que jo vaig en camí, amor. Calma, que jo vull marxar amb tu. Si tu em truques, anem a casa teva. Ens quedem junts al catre. Sense pijama, sense pijama. Si tu em truques, anem a casa teva. Ens quedem junts al catre. Sense pijama, sense pijama. Ara explicaré els teus secrets del teu coixí. Mentrestant podem fer una videotrucada. M'envia foto foteta ensenyant tota la teca. Quan arribi farem tremolar el catre. Baby, avui no anem a dormir. Baby, avui no anem a dormir. Que n'he portat pijama perquè no em dóna la gana. Baby, avui no anem a dormir. Baby, avui no anem a dormir. Baby, avui no anem a dormir. Que n'he portat pijama perquè no em dóna la gana. Baby, avui no anem a dormir. Si tu em truques, anem a casa teva i ens quedem junts al catre. Sense pijama, sense pijama. Si tu em truques, anem cap a casa teva i ens
junts al castre, de pijama, de pijama. No hi ha teatre, deixa el drama, encén-me bé la flama. Com jo vaig venir al món, és el meu millor pijama. Avui a toc de queda, seré teu fins la matinada. La passem ben romàntic, sense pilot automàtic. Anem al manual, viatgem en canàlia. Sempre he sigut tot un senyor, però aquí sóc tot una fent. Així que dona-li el pom, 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 pom. Posa carn al meu sabor, bor, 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 bor. Xoco tot amb el meu pom, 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 pom. Tornem el control per guanyar tots dos. Així que dona-li el pom, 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 pom. Posa carn al meu sabor, bor, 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 bor. Xoco tot amb el meu pom, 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 pom. Potser m'ha marcat el destí. Si tu em truques, gràcies, poble. Gràcies, poble. Gràcies, gràcies per aquests moments màgics. El meu somni de tocar davant d'una audiència milionària s'ha fet realitat avui. Sí. Vinga, seguim amb la ballaruca. Ara vull veure-ho remenant el culet, a tope. Jo la vull ballar tota la nit. Jo la vull ballar tota la nit. Balla, balla, ballant que va, balla, balla, ballant, hey! Que va, balla, balla, jo la vull ballar tota la nit. Balla, balla, ballant que va, balla, balla, jo la vull tocar en català. Toca, toca, tocant que va, toca, toca, jo la vull tocar en català. Toca, toca, tocant que va, toca, toca, tocant. Hey!
Disney, gràcies. Us estimo. Uf, ara a veure, tenim diverses opcions. Tenim Frank Sinatra, Gloria Gaynor. Gloria Gaynor. Gloria Gaynor. Gloria Gaynor. Gloria Gaynor, eh? Sí. Sobreviuré. La cançó es diu I Will Survive, la coneixeu perfectament, l'he traduït al català i ara es diu Sobreviuré. És una de les meves, dels meus grans hits. A veure si us agrada. Primer vaig tenir por, em vaig petrificar, pensant que no podria viure sense tu al costat. Però després de tantes nits, pensant en com em vas fer mal, em vaig fer fort. Vaig aprendre a sortir del clot i ara has tornat, tornes de mar. Tot just he entrat i et trobo aquí amb aquesta cara de patir. Hauria d'haver canviat el pany, t'hauria d'haver pres la clau. Si hagués pensat per un segon que tornaries al meu cau. Au, vinga, va, tanca el portil, ja pots tocar el dos. No ets benvinguda ja per aquí. Vas intentar de fer-me mal amb un adeu, volies enfonsar-me. Volies que caigués l'home Déu, oh no, no, jo sobreviuré. Oh, mentre sàpiga estimar, seguiré aquí ben animat. Jo tinc la vida pel davant i molt d'amor tinc per donar i sobreviuré. Sobreviuré. Fent el puzzle de 2.000 peces del meu cor trencat. I vaig passar tantes nits sentint pena de mi mateix. Solia plorar, però ara mantinc el cap ben alt i mira'm bé. He renascut, ja no sóc aquell bufalló que es penjadet per tu. I et penses que et plantes aquí i em trobaràs lliure de nou. Doncs ara em guardo el meu amor per algú que m'estimi molt. Au, vinga, va, tanca el portí, ja pots tocar el dos. No ets benvinguda ja per aquí. Vas intentar de fer-me mal amb un adeu, volies enfonsar-me. Volies que caigués l'home Déu, oh no, no, jo sobreviuré. Oh, mentre sàpiga estimar, seguiré aquí ben animat. Jo tinc la vida pel davant i molt d'esforç tinc per donar. Sobreviuré, sobreviuré. Au, vinga, passa! Tanca el cortín, ja pots tocar el dos. No ets benvinguda ja per aquí. Vas intentar de fer-me mal amb un adeu, volies enfonsar-me. Volies que caigués l'home Déu, oh no, no, jo sobreviuré. Oh, mentre sàpiga estimar, seguiré aquí ben animat. Jo tinc la vida pel davant i molt d'amor tinc per donar i sobreviuré. Sobreviuré, sobreviuré. Gràcies, amics! Gràcies per aquests 4-5 aplaudiments. Sis aplaudiments. 7 aplaudiments, ole! 8, 9, 10, ui! El xat està aplaudint. Ah, hi ha gent al xat? Hola, doncs una salutació també als que ens estan veient des de casa, que hi ha milions de persones també veient el directe des de casa. Ara, què fem? Farem una cançó una miqueta flamenquilla, què us sembla? T'estic estimant bojament. Estem d'acord o no? No? O Amante Bandido? Amante Bandido, tirem per Amante Bandido. Eh? Vale, Amante Bandido. Miguel Bosé, Amante Bandido, l'he traduïda com a amant bandoler.
Ai, ai, ai. Direu quan voleu que marxi, eh? Jo estic aquí fins que em diguin. Val, sí. Doncs, quines podríem fer ara? Alguna recomanació? Alguna petició del públic? Hey, de Julio Iglesias? Sí?
Louis Armstrong, What a Wonderful World. Tenim aquí Starman de David Bowie. Elvis Presley in the Ghetto. Una animada. Bueno, animades no tinc mai... Bueno, la de les greques. Sí, les greques. Les greques. Doncs les greques t'estic estimant bojament, t'estoy amando locamente, de les greques. I després faré la del Sinatra, que em ve de gust, vinga. Las grecas, te estoy llamando locamente, traduïda al català, per mi, amb la meva gràcia que em caracteritza i entusiasme. Diu així. T'estic estimant bojament, però no sé encara com t'ho he de dir. Voldria que em comprenguessis i sense adonar-te t'allunyes de mi. Prefereixo no pensar, prefereixo no patir. El que vull és que em vegis, recorda que desitjo tenir-te proper, però sense adonar-te t'allunyes de mi. El que vull és que em vegis, recorda que desitjo tenir-te proper, però sense adonar-te t'allunyes de mi. Si me convenço, tem la teua absència, amb gust de petó. Nai, no, nai, no, nai, nai, no, nai, no, nai, nai, no, nai, no, no, nai, no, nai, no, nai. Nai, no, nai, no, nai, nai, no, nai, no, nai, nai, no, nai, no, no, nai, no, nai, no, nai. Carambes, quins moments. Una mica de fresquitxola, no? A quina temperatura estem? Estarem a 8 graus, calculo. No, està bé. Vinga, tots! T'estic estimant bojament, però no sé encara com t'ho he de dir. Voldria que em comprenguessis i sense adonar-te t'allunyes de mi. Prefereixo no pensar, prefereixo no patir. El que vull és que em vegi, recorda que desitjo tenir-te propet i sense adonar-te t'allunyes de mi. El que vull és que em vegi, recorda que desitjo tenir-te propet i sense adonar-te t'allunyes de mi. Si me convenço, si me convenço, amb gust de petó. Nai, no, nai, no, nai, nai, no, nai, no, nai, nai, no, nai, no, no, nai, no, nai, no, nai. Nai, no, nai, no, nai, nai, no, nai, no, nai, nai, no, nai, no, no, nai, no, nai, no, nai. Nai, no, nai, no, nai, nai, no, nai, no, nai, nai, no, nai, no, no, nai, no, nai, no, nai. El públic està vibrant. Nai, no, nai, no, nai, nai, no, nai, no, nai. És el moment de saltar. És el moment de saltar al públic. Millor no, millor no. Ai, ai, ai. Perdó, perdó. Gràcies, públic. Ara faré una de Frank i Nancy Sinatra, que m'agrada molt aquesta cançó. Es diu Something Stupid, i jo l'he traduïda al català. Ara es diu Quelcom Estúpid, i la canto jo de manera estúpida. Està molt bé. A veure, és una de les meves cançons, de les meves adaptacions més seductores. Espero que no us exciti massa. Se queda agafant un bru fins que pensis que tens temps de passar un vespre amb mi. I si anem a ballar a algun lloc, sé que és possible que no acabis marxant amb mi. Hora callem a un raconet tranquil i ens prenem una copa o més. I jo pico la pota.
fons quan dic que el com estúpid com t'estimo. Ja puc veure-ho als teus ulls que odies les velles mentides sentides nit abans. I tot i que per tu no és res, per mi és cert i mai ho he dit en tant d'encert. Aquí no arribo. Practico tots els dies buscant frases escaients que et sonin convincents. Però després penso esperar fins que sigui ben tard i em quedi sol amb tu. És el moment, les estrelles rugents, el teu perfum i el cel de nit tan blau. I jo fico la pota a fons quan dic que el com estúpid com t'estimo. Ara faré una mica de ball. Quan dic que el com estúpid com t'estimo. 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 Manresa! T'estimo. T'estimo. Gràcies, amics. Aquí ja aniríem acabant ja. Sé que és dur, però tot arriba al final. Gràcies, públic. Hola! Visca la Trisca! Jaume, fes el que pugui. El que pugui? El que pugui una altra vegada? No, que ja està, que ja està. Ja s'ha acabat? Sí, ja està? Sí, que ve, ja. Vale. Amb les còpies de la xerrameca? Eh? Còpies de xerrameca? Ah, per cert. Tita Freda, tens alguna cosa a dir? Cago en Déu. Ui. Va, ens presentem amb Tita Freda. Tita Freda? Tita Freda? Aixeca, hola, hola, què tal? Com hola, Tita Freda. Soc ventriloc, no es nota. Tita Freda, que no tens el micro, home, no parlis. Cago en Déu. Bueno, expliquem una miqueta què és la xerrameca per la gent que ara està passant per aquí una miqueta i tal, no? Jo no m'atreveixo. Ho he fet tot jo? Ets el president de creadors, és responsabilitat teva. Punitza Goku, no hi ha cap perill. Els seus cops i el meu canviament a tots impressionen sempre. Ara ho veuré. Anem a caçar la bola del drac. Ens durà la sort, no es pot escapar. Anem a trobar la bola del drac. Serà per nosaltres si allarguem la mà. És un món d'encís, és un país encantat, on contents tots nosaltres ara hi farem cap. Olé! Molt bona nit, som la Useta. Bona nit. Tu sempre guanyes, dona i mola. En grans prodigios, no és nou que sé, sempre en som. Temps era temps, hi havia en un poblet medieval, baró de mala geia que tothom volia mal. Amb carrossa d'or i plata es passejava tot super, el seu terme que es moria d'esquifit i fa molt bé. Estem tornant a casa amb el tren aquest de la Renfe satànica i que fa un soroll el tren, que sembla que estem a punt de descarrilar. I bé, bueno, hi estem, aquí.
La Renfe. La Renfe, gloriós. Estima la Renfe. O no? Ha sigut màgic, ha sigut màgic. Màgic meravellós. És màgic, és meravellós. Ja no sé com segueix la cançó. Aquesta no me la conec. Demà plou, no passa res. No. Ànimos.